En municipal, per primera vegada, demanarem i confio que aprovarem una moció sobre la participació de la ciutadania, de les persones, ciutadans i ciutadanes de Girona i de les seves entitats, associacions, en els plans municipals. Podem afirmar que avui, espero, que aconseguirem una nova fita en la democràcia municipal. El que des de fa anys es venia demanant, que va començar amb veus discretes, ara és un clam. Moltes associacions veïnals, entitats molt diverses, ciutadans i ciutadanes, han anat expressant de diferents maneres aquesta demanda. Avui, a l'Ajuntament de Girona hi ha voluntat política, voluntat d'arribar al consens, perquè la democràcia participativa, la democràcia directa, sigui una realitat com ho és a molts municipis de Catalunya, algun d'ells ben proper. La maduresa democràtica de la nostra societat expressada en associacions, en entitats, en col·lectius, en grups, que deixem una enorme xarxa social, no trobava expressió directa en els afers municipals. Amb el cert convenciment que amb la conjunció de la representació política i la participació directa dels ciutadans i ciutadanes podem fer front a les qüestions de la ciutat i als reptes sociopolítics actuals amb molta més capacitat de resolució i també amb més qualitat democràtica. A l'Ajuntament no n'hi ha prou una eficàcia gerencial, sinó una eficàcia ciutadana en la que les persones de la ciutat s'hi impliquen i s'impliquen d'una manera activa. Avui, especialment després dels esdeveniments dels darrers mesos de mobilitzacions socials i indignacions, els diferents grups municipals representats per ciutadans en aquest Ajuntament hem de trobar solucions per donar respostes a la necessitat de major participació social en el que són els afers col·lectius i els afers municipals. Ens cal aprofundir nous models de democràcia participativa per frenar conservadorismes, excessos de representativitat que precisament maten, acaben matant el joc participatiu. I sobretot també per ajudar a recuperar la confiança que la democràcia és l'únic marc de joc que assegura la justícia i que assegura la igualtat. Per això presentem una moció per demanar la intervenció ciutadana en els plens municipals. Fent una lectura de reglaments orgànics municipals de molts municipis de Catalunya, on aquesta participació ja és possible, es troben múltiples expressions que designen, amb diferents accents, aquesta participació. Alguns d'ells parlen de propostes, parlen d'iniciatives, parlen de mocions, l'Ajuntament d'Hospitalet de Llobregat, el segon municipi més gran de Catalunya, parla de poder fer mocions i de comunicacions, proposicions, exposicions, peticions, etc. Dic que les formes en les quals es tradueix aquesta participació ciutadana és diversa i variada com són els municipis de Catalunya. El compromís públic del nostre grup d'Iniciativa Esquerra Unida en la darrera campanya electoral i, per una altra banda, l'acord majoritari sobre la moció que presentem avui ens permetrà culminar el que fa alguns anys hauria d'haver estat possible. Per això, conjuntament amb el grup municipal de la CUP, presentem aquesta moció que esperem sigui aprovada. Sí, moltes gràcies.